Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Soc en Joan Falcó, conductor d'aquest club. Aquest cop us parlaré dels webtoons, la forma coreana de gaudir del còmic als ordinadors, tauletes o smartphones. Els webtoons són un tipus de còmic digital originat a Corea del Sud. Cada episodi d'un webtoon es publica en una sola imatge vertical, el que facilita la lectura en telèfons mòbils i dispositius electrònics. El webtoon es distingeix del manhwa, la historieta d'origen sud-coreà en format físic, per una major publicació d'obres en color i per tenir una major llibertat temàtica. Degut a la popularitat a Corea del Sud de la historieta digital i dels telèfons intel·ligents, el lloc web d'Aum va estrenar un servei de webtoon el 2003, amb contingut gratuït i de pagament. 2 anys després, el portal Naver va crear el seu propi servei, Naver Webtoon, que adoptaria la principal característica d'aquest format, històries en una sola imatge vertical. Un altre punt important és que en els dos casos l'oferta no es limita a autors professionals o editorials. Els usuaris poden pujar les seves pròpies creacions i compartir-les amb la comunitat de lectors. Dins l'ona coreana, Naver va llançar el 2005 Line Webtoon a nivell internacional amb traduccions en idioma anglès, obres d'autors nord-americans i un servei de micromecenatge perquè els lectors recompensessin les seves obres favorites. Per altra banda, Lezing, Comico, Naver i Kakao ofereixen portals webtoon amb obres traduïdes per a lectors japonesos. Molts dels editors webtoon han tingut èxit en mercats fora d'Àsia, sobretot als Estats Units i altres països de parla anglesa. Lezing, Toomix i Naver són els grans editors que tradueixen els seus propis títols en lloc de llicenciar. Naver ofereix la possibilitat d'oferir traduccions de fans en diversos idiomes. Spotoon i Tapitoon ofereixen obres traduïdes en llicència de diversos editors. El lloc Toomix ha assolit una gran popularitat a Llatinoamèrica. També podeu trobar webtoons traduïts al castellà al lloc webtoons.com/es. Alguns títols de webtoons han estat fins i tot adaptats a sèries d'animació, a pel·lícula o a sèries de televisió. Així, K-drames de gran èxit apareixen cada temporada als canals de les televisions coreanes i són seguits per afeccionats de tot el món gràcies a les plataformes electròniques. Un dels exemples darrers són, per exemple, Què li passa a la secretària Kim? Una altra comèdia romàntica que ve del webtoon és, per exemple, Toca el teu cor. També podem parlar de la fantasia romàntica Mamà Fada i el llenyataire. Els exemples són constants cada any. Fins aquí aquest microclub d'anime i còmic. De part del personal de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat, cuideu-vos i bona sort.